Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. Eco, eco. I allà sobre l'herba, sota un raig de sol, una margarida blanca. Oh? Eo? Qui ets? Jo sóc la Jasmine. Com que la Jasmine? La Jasmine sóc jo. No, jo. On les zones s'ha de porta. Sí, és molt pregut, això, però això no l'he copiat. Com que no voleu gravar la meva cançó? Què passa, Jambo? Qui és? Ets tu? No, no són jo, però també és un cantant i nom Django. Ets tu? No sóc jo, és en Django, un cantant superantic. Jo sóc molt més modern i més jove. Només tenc 469 anys. La. La no volen gravar la meva cançó perquè diuen que som massa paregut a ell, que tens la mateixa veu. M'ha passat el mateix. A la muntanya hi ha algú que es diu Jasmine i que parla igual que jo. Canta igual que jo. Jo em pensava que era única. Jo em pensava que era únic. Tu ets únic, Jambo. Tu ets única, Jasmine. Saps què? Necessites trobar un so que et diferenciï d'aquest tal Django. Un so modern, especial i únic. I tu necessites saber qui és aquesta tal Jasmine misteriosa de les muntanyes. Anem? Mira. Ho veus? És ella. Qui ets? Som en Jambo, jo. Potser és el Django. No, que ha dit Jambo. Però que no era en Jasmine. Sóc jo, la Jasmine. Ets en Jasmine o ets en Jambo? No entenc res. Jasmine, crec que ja sé què és això. Què és? Et seco. L'eco? Seco de les muntanyes. Això són ones, Jasmine. I ara mateix, aquestes ones viatgen fins a les muntanyes rocalloses de la serralada Lada. Rebota i torna fins a l'altre. O sigui que no és que hi hagi un altre Jasmine. És un efecte de so. Això és el que tu necessites. Un efecte de so. Com? Canta. Aquí? Sí, aquí. Canta la teva cançó, Jambo. Unes zones s'aire porta quan reboten i t'escolten. Uau, és brutal! M'agrada molt, Jasmine. Amb això som molt modern. Aquest és el meu so. No, és el meu so. El meu. Ara ho hem de gravar. Hem de fer pujar les lalalàs. Ara hem de tornar a baixar i pujar a la muntanya. No, ens ajudarà l'eco. La, la, la. Pugeu l'equip de gravació! Uau, quina brutal! Ja no pareix que en Django. Ara som més moderns. És la reverberació. Clar, la reverberació és un eco que multiplica la veu. Sempre prenc alguna cosa nova al teu costat. No, Jambo, jo aprenc. No, jo. No, jo. Jo. Corxeres, ara pareix que estiguem fent seco un de l'altre.
Ai, saps què, Jambo? Tu m'has ensenyat què era l'eco. I gràcies a això, jo t'he ensenyat a tu a ser en Jambo més modern. Això d'ensenyar-se coses l'un a l'altre és com dir «Eco!» a una muntanya. Sempre torna cap a tu. Nota, nota, la resposta se'n va i torna, romp ses formes, amplifica, multiplica i transforma allò que coneixem en una obra diferent. Bones ones, s'aire porta, quan rebota i t'escoltes, amplifica, multiplica i transforma allò que coneixem en una obra diferent, en una obra diferent. Eo, eo,